El rei emèrit d'Espanya ha fugit de l'Estat. Espanya té un lladre menys. La justícia no només és injusta a la pràctica, castigant durament la dissidència i donant impunitat a les agressions d'extrema dreta. També la pròpia Constitució és injusta. I si no, com és possible que el cap d'estat gaudeixi d'inviolabilitat? Per què hi ha una persona que té dret a delinquir? Els grans partits espanyols, lluny de la seva retòrica de barallar-se constantment, no tenen cap problema en alienar-se en les grans qüestions d'estat. Ni esquerra ni dreta qüestionen el model econòmic neoliberal. Ni esquerra ni dreta qüestionen la monarquia. Ni esquerra ni dreta qüestionen la santa sagrada unitat d'Espanya. I tot això per què? Per beneficiar la gent humil i treballadora? No. Els beneficis sempre acaben caient al mateix costat, cap als grans bancs i als grans empresaris. Les pèrdues, en canvi, sí que són del poble. És la gent normal la que ha de posar diners per salvar monarquies, bancs mal gestionats i corruptes, i pagar sous vitalicis a polítics que no ens han aportat res. Que caigui la monarquia, sí, però cal que caiguin totes i cada una de les peces del règim del 78 que la mantenen. Que caigui Juan Carlos i el seu fill Felipe. Que caigui el PSOE, el PP, Ciutadans, Vox. Que caiguin els jutges i la policia espanyola. Que caiguin la premsa manipuladora. Que caiguin els bancs i les grans empreses que s'enriqueixen sense límits a costa nostra. Que no en quedi ni un de dret. Davant la monarquia espanyola i el règim del 78, nosaltres, per una república catalana de la gent que els faci caure a tots.